en este. El orgànic, que és el més novedós, que és el que pot confondre més, però que al final, si fem un bon ús, serà el més interessant de tots, perquè tot es convertirà altra vegada en un recurs. Bueno, doncs no res, si no tens ningú dubte més, no et preocupes, és la bosseta, si ens veus i ens preguntes, moltes gràcies. Gràcies a tu. Adéu, bon dia. Perdona que me fica en les seues coses, però és que he vist que aquestes xiques t'han donat molt bons consells, eh? Jo t'aconsello que tu veus que vens a comprar, que vagis a d'elles i elles te donaran els consells pel reciclatge. Són molt agradables, te donaran la bolseta pel reciclatge. Doncs vinga, jo li faig cas i vaig a veure quin consell tenen per a mi. Vinga, moltes gràcies i bona compra. Vale, adéu. Vinga, gràcies, adéu. Vinc a fer la compra a Castelló i me trobo així, que esteu donant uns consells boníssims. Avui què toca? Així és. Avui venim a parlar de residus, de com podem fer millor les coses a casa per a generar un menor impacte ambiental en el nostre dia a dia. Però mira, si te pareix, t'acompanya a fer la compra i te vaig contant alguns consells. Mira, pues estupendo, va. Pues Vinga, va. anem. Bueno, un dels primers consells que et puc donar és que intentes sempre portar la teva bossa o el teu propi cabasset. Per exemple? I si no, si has de consumir bosses, almenys que intentes que siguin compostables. Per exemple, ara tinc que comprar unes pomes. Per exemple. Podríem veure si esta parada té bosses compostables Sí, orgàniques? sí, Però bé, exactament. Perdona, podries ficar-me un quilet de pomes? Clar. Esta bossa és compostable? Exactament, i si et fixes, porten el segell que fica OK Compost. Això significa que aquesta bossa, en un procés de compostatge industrial, desapareixerà i formarà compost abono per a les plantes. I quina és la diferència entre este tipus de bosses biodegradables o, per exemple, una de cartó? Les bosses biodegradables són aquelles que es fan xicotet, o sigui, que es trenquen en trossets, però que no necessàriament desapareixen. Moltes vegades contenen microplàstics, per tant no són la solució adequada. A casa, quin ús domèstic li podríem treure a aquest tipus de bosses? El que podem fer és utilitzar aquestes bosses per a utilitzar-les amb el contenidor marró, el contenidor d'orgànica compostable, que és l'últim que hem implantat. Pues bueno, mira, anem a la pescateria, que puc continuar donant-te alguns consells. I mira, bueno, de fet vaig aprofitar i vaig a donar-los un parell a d'esta família. T'espero, vinga. Bueno, un dels consells, per exemple, a l'hora de fer la compra, seria portar les nostres pròpies bosses per a reduir el consum de plàstic. Tindre en compte, per exemple, que hi ha alguns locals on s'utilitza paper que no està plastificat. No vos trobava. Us ha donat dos consells? Sí. I de pas vaig a donar-los les bosses. Molt bé. Així teniu. I així podreu disminuir l'ús de plàstics. I nosaltres continuem perquè a la peixateria segur que encara tenim 1000 coses per aprendre. Exacte. Vinga, moltes Gràcies, gràcies. adéu. Seguim. Hola César, ¿qué tenemos hoy del Día de la Llotja? Unas cigalitas pequeñitas del puerto de Cullera, tenemos unos langostinos de Burriana. I César, així a Castelló la gent, per reduir l'ús de plàstics i fer una compra més sostenible, què és el que fa? Pues bueno, más o menos la gente sí que nos estamos concienciando un poquito en quitar plásticos, en quitar estuches, y lo que se traen de casa es el tupper de toda la vida y con sus propias bolsas. Y nosotros ponemos aparte un papel de destraza sin plástico. Pues Ahí lo vinga, tienes. em queden els seus consells, eh? Home, Vinga, gràcies moltes per tot. gràcies. Bon dia. Al final hem fet bona compra, eh? I tant, i tant. L'única cosa que et falta són el pack de bosses per a poder separar els residus adequadament a casa. Jo també vull la meua, eh? Home, per descomptat, que te l'has guanyada. Ahí tens. Vale, com t'ha anat? Pepi, mira, contentíssim, Mira. ja tinc també la meva bossa, ara anem a Mira. conjunt. Tenies molta raó, aquestes xiques donen uns consells que valen or. Tornaré a ser a casa i a fer la compra més vegades, perquè la tenen de categoria. De categoria, de categoria. Són fabuloses.